Rosa, ets tu? Sí, sóc jo. Què hi ha? Res de nou. Segur que res. Noia, jo què sé? No m'han vingut pas a buscar així. Algú? Rosa, vull que m'escoltis amb calma. Amb calma, eh? Avui potser no passaré per casa. No, a cap hora. No t'ho puc dir. Tampoc no t'ho puc dir. Cony, filla, eh? Escolta i calla! Si em venen a buscar, no t'espantis. Tu, no t'espantis. Jo no t'espanto, però això que et vol espantar tu, no t'espantis. Els nois aquesta nit que no et deixin sola. Us estimo molt. Sí, ja veuràs com en sortiré. Si no reps notícies meves uns quants dies, tu quieta i esperar. Quieta sense parlar-ne amb ningú. Ja ho sabràs i ja ho entendràs. Calma. I que els nois estiguin amb tu per afrontar junts el que sigui. Cony, filla, que no t'ho puc dir, no fos cas que estiguéssim intervinguts. No comencis. Que no comencis. Que no comencis! Serenitat i ja en sentiràs parlar. Sí, et deixo. Res més, cor fort, i sobretot que els nois no se separin de tu. No, res més. Només he trucat per a tranquil·litzar-te! Doncs, adéu. Ai, carai. Senyor Joan. Ai, una pistola, eh? Res. És de broma. Soc l'Antoni. Em coneix, oi? Fixa't. Soc l'Antoni, senyor Joan. L'Antoni? L'Antoni del barri, l'amic del seu fill. Que no em veu. No. Com que no, l'Antoni? Si encara no fa 2 anys, quan va morir la seva senyora. No els fa pas, 2 anys. Vaig anar després a sopar a la funerària per acompanyar-los una estona. Sí, home, que vostè em va fer saltar les llàgrimes i tot de tant de riure. Quan recordava les barraves santes que el seu fill i jo ens empescaven junts. De petits, no he canviat pas tant. Ah, sí, molt de gust. Noi, la pistola, carai, eh? No, la porta del pis era oberta, que ho sap. He trucat 2 vegades i llavors he entrat. Ja vindrà. Qui? Eh? Qui ha de venir? Ah, vindrà, oi? És que no sé de què em parla. I el Carles, que no hi és. El Carles? El noi, no hi és. El noi? No hi és aquí, el seu fill no ha vingut. Ah, sí? Que sí, cony! Sap si ha de venir el seu fill. Posòpol. Posòpol? No, posòpol. Posòpol. Ah, vol dir suposo. Suposo. Suposa que ha de venir. És que l'he de veure amb urgència, sap? Ah, carai, no ho sé. És que si no ve, l'hauria de localitzar, eh? Vostè no... No estem gaire bé, oi, senyor Joan? Qui? Jo? Bé, sí, molt bé, molt bé. Encara podria jugar a futbol, mira, a futbol. Bé, sí, una mica la memòria, em falla una mica. Però bé, a futbol, ja ho crec, i tant. Fantàstic, no sap com me n'alegro. Com el trobo aquell ara jo. Amb el seu permís el demanaré una mica per aquí, a veure si... Que recorden té la llibreta de telèfons? Provaria la redacció, potser? Ni llibreta, ni llistí... Ni res. Ah, un diari. El diari hi trobaré... No la toqui! Que és molt delicada, podria obrir-se. Això em faltaria, eh? La deixarem fora de pas. Ben quieteta, eh? Pesa la cabrona. Sí, riu d'aficiat, que ben et fotran. De viatge? Què? Se'n va de viatge, senyor. Per què em diu, senyor, si sóc l'Antoni? No ho sé si me'n vaig, senyor Joan. Sí que me n'he d'anar, i ràpid que me n'he d'anar. Però és que no hi ha cap diari aquí, senyor Joan. Que sap on té els diaris el Carles, senyor Joan. Estem fotuts, senyor Joan!
Potser els té en una altra banda. No em toqui la maleta, que és molt delicada. Au, passa, que estic mort. Ja el tenim aquí. Encara no he acabat de pintar. Acabo la mare que em va parir. El cabró no arriba sol. Senyor Joan, no li digui que he vingut. És una sorpresa. Que m'entén. No li digui que sóc aquí. Si no és de saber com si parlés amb la paret. No me'n parlis. I avui els pintors, no sé per què, festa. Tot amb entenegat que no se li farà moure. I ells festa. Potser quedarà bé, però collons, m'ho hauran fet trobar. Tens alguna cosa per veure? A les 8 he de tornar al diari. Quin dia de merda. Com tens l'article? Aquest raig. Una pixarada. Els problemes són 7 holandeses que he de donar demà. No sé ni què dir. Et destorna que hagi pujat. Ni pensar-hi. Ni pensar-hi. Vine. Què fas? Ai, carai. Papà? El noi, home. Què fa aquí? D'on t'ha sortit? T'estimo molt, Sí, sí, jo també. Només faltaria. Ai, carai. El meu pare. Papà, aquesta noia també és periodista. Molt maca, Sí. Gràcies, tant de gust. Fantàstic, ja hi som tots. No, l'altre. Una sorpresa. Una pistola, Una sorpresa inesperada. S'ho pensa. Sorpresa. S'ho pensa. Potser sí que me'n vagi. No, espera. A veure, papà. Bé. Estic molt content de veure'l. Però què hi fa a casa meva? Com és que ha vingut? Qui l'ha portat? Ah, sí? Qui l'ha portat? A vostè. T'ha portat? L'ha portat a vostè. Sí. Com si no tingués prou feina aquesta tarda. I l'assumpte? On és l'assumpte? Ah. Ah, què? L'assumpte? Sí, s'ha afanyat. Què vol dir que l'assumpte s'ha afanyat? Noi, no! Jo sí que em penso que val més que me'n vagi. No, espera. Aquí he tocat el moment. Et quedes. Hem de parlar. Prioritat absoluta. Sí, hem de parlar, però amb calma. Ja la inventarem, la calma. Això de l'arteriosclerosi és una conya. No sé si ve d'herència, però el dia que m'agafi amb mi, feu el favor de matar-me. Ai, carai. Ets una mica cafre, no? Assumpte? Què hi és, l'assumpte? Sí, el Carles, el fill del senyor Joan. Ah, ja. Molt de gust. No, és que he trobat el meu pare a casa i no entenc què passa. Que l'assumpte què? Ah, ja. Vaja. Una pedra al ronyó. Sí, ho sento. Oh, sí, ves, esclar, paciència. I que li sembla que durarà molt? Ja. Li ho agrairé perquè tinc una feinada. Sí. Dona, imagini's, és clar que me'n faig el càrrec. Res, i demà, si de cas, si ho podem solucionar d'aquesta manera. Ai, carai. Sí. Sí, això de les pedres al ronyó, tan dolorós com parir per una dona. Que curiós, no? Sí. No, jo mai, gràcies a Déu, no, encara no. Fixi's. Molt bé, doncs no la molest... Sí. Sí, que sí. Escolti, que no... Sí. A veure, perdoni'm un momentet. Que no la molesto més, que vaig de bòlit i he de penjar. Això mateix. Molt bé. Gràcies. Que sí. Gràcies! Passi-ho bé! Collons, la tia! A veure, papà, vinc cap aquí. L'assumpte no s'ha afanyat. L'assumpte se n'ha anat. No s'ha afanyat. Se n'ha anat. I la pistola? La pistola. Quina pistola? Cada dia s'embolica més amb les paraules. Vés a saber què vol dir. Sí, ell! Alguna cosa que s'assembla a pistola, potser. Cassola? Està sol! La pistola, noi! Tinc el cap com un timbal, només em faltava això avui! Treu gas, Carles,
Tranquil i frena. Sí, ja sortirà. Tinc l'esquena que sembla que m'hagi de saltar. Bé, sí. Trec gas. A veure si m'organitzo. Ja et vigiles la pressió? Ja me la vigilaré quan seré vell. T'hauries de cuidar. Amb què em surts tu ara? Què és que em trobes bé? Potser... Carles, el teu pare... El meu pare res, pobre. Papà, maco, què en farem de vostè? Quan va morir la mare no va voler anar a una residència. I amb això de l'arteriosclerosi he hagut de posar-li una dona que el cuida tot el dia. L'Assumpta. L'Assumpta. I ara l'Assumpta té una pedra al ronyó. No, el seu marit. L'han hagut de dur al metge a correcuita. I a mi m'han encolomat el meu pare. Així estem. Fins demà. O el ronyó s'haurà resolt, o la germana de l'Assumpta es farà càrrec del meu pare. Allò que se'n diu escollir el moment, eh, noi? Què faràs? Prendre paciència, és el meu pare. Oi, papà, que vostè és el meu papà? Tu, noi, eh? I la pistola? La pistola, la pistela, la pastilla... Esclar, la pastilla, eh? És hora de berenar i s'ha de prendre la pastilla. No sé de què li serveix, però potser encara estaríem pitjor. Que ha portat la pastilla? No. Esperem que l'Assumpta vingui cap aquí. Se n'hagin recordat de la pastilla. Ah, mira, aquí la tenim. La pastilla, papà. Ara no. Ara sí. És hora de berenar. Que vol berenar? Ah, sí? A veure. A veure si s'ho fa sol. Sabrà agafar el cacau de l'armari, a la cuina, l'armari de la dreta, al costat de la nevera. I a dintre de la nevera, i trobarà la llet. Vols dir que no l'hauries d'ajudar? Estic intentant quedar-me sol amb tu. A més, el metge va dir que hem de procurar que s'esforci, que sigui autosuficient. Oi, papà, que sabrà preparar-se la llet amb cacau? Sí, la llet. També hi ha galetes. Li agraden molt les galetes, s'ha tornat lleminer. Ja em diràs. Anirà amb compte. Podrà sol? Esclar. L'armari de la dreta, eh? Els plats. Exacte, molt bé. Un plat i un got. Veus com sí que se'n sortirà? I la pistola. Ah, la pastilla! Sí, home, sí, aquí les té les pastilles. Mira, se'n va a la saleta. Es prepara el berenar. S'engega la televisió i em deixa tranquil una estona. Que jo he de treballar. Després ja vindré i farem petar la xerrada, d'acord? El noi, sí. Què hem de fer? Berenar, que no ho he entès. El berenar. Berenar? Sí. Sí. Doncs au, ja hi pot anar. On? Jo aquí amb tu sempre, eh? Escolta, papà, no hem quedat que se n'anava a berenar? Ah, sí. Maca la noia. Sí, preciosa. Au, si em necessita, cridi. Eh? Un de col·locat. Pobre home. Està fatal, però s'ha de tenir paciència. Amb les angúnies econòmiques que passàvem, i em va poder donar carrera. No li podré pagar mai. Un bon pare i un bon fill. No te n'enfotis. Que te n'enfots o què? Jo? Tant se me'n dona. No és el meu viatge, és el teu. Ah, sí? De debò? Sí? Deixa'm, què fas? Ah, no me'l treguis, dona. Avui no he vingut a això. Anem. On? Això d'aquí és el meu dormitori, que no te l'he ensenyat mai. Ara de què vas? De castigo de tronat o què? Tronat. Ui, vindrà el teu pare. Què et passa? No dius que tens tanta feina? No m'amarguis ara. S'encanta amb la ràdio i acabaran dormiscant-se. Nosaltres ens tancarem per dintre. Ben endintre. Si tenim una estona de tranquil·litat, la farem servir per una altra cosa. Sóc aquí perquè t'he de parlar. Recorda que t'he de parlar. Sí, parlarem molt, molt. Però després, primer, un treballet ràpid, però intens. Què et sembla? No et provoca? Que no. A més, ha de venir el David. Què va, sempre arriba tard. I tinc un pacte amb ell. El meu nano és discret amb les nòvies que porto a casa. I jo sóc discret amb les nòvies que porta el nano. Ah, sí? Que en teniu moltes? Ell no ho sé, jo deu fer 7 mesos. Són 7, oi? Només a tu, punyetera. No sé ni com començar, però cal que et digui una cosa. Molt bé. Si vols que parlem, parlem. No vull que te'n vagis als Estats Units. Carles! No ho vull! Bé, vull dir...
Vull dir que no et convé. És l'equivocació més gran de la teva vida. No m'ho posis tan difícil, home. Tens l'oportunitat que per ells voldrien el 90% dels teus companys de promoció. Tinc l'oportunitat d'anar-me'n als Estats Units. No. Tens l'oportunitat de començar a treballar al diari. Considerant el que corre, què més pots demanar? Considerant el que corre, anar-me'n als Estats Units i aprendre. No em vull anar en un cul de redacció. La beca és bona. I si no me'n vaig ara, ja no me n'aniré mai. Doncs no te'n vagis mai. Ai. Què et penses que hi aprendràs allà? És aquí on aprendràs, de redactora, dia a dia i mastegant-te la tip. Allà, allà cursets de merda. I quan tornis la plaça que t'ofereixen ja no hi serà. N'hi haurà d'altres, i millors. Sí, quants periodistes surten cada any de Ciències de la Informació? I quants troben feina? I què se'n fa dels altres? Sí, però jo sóc bona. Sí, tens fusta, cony, ja ho crec que vals. Però la meva veu allà dintre compta, suposo. Però res de nepotismes. Si no t'haguessin clissat, a bona hora hauria servit de res. Si a més hi afegim que vaig de cul per tu, aquí encara tenim un altre problema. Mira, me n'aniré i passo de discutir més aquesta qüestió. Perdràs contactes i perdràs el tren. No perdré contactes, tinc la corresponsalia. En una revista que ven 5.000 exemplars i que ni et pagarà. Em sobraran calés. No me'n sobrarien, ni a més... I jo què? No compto jo. És d'això que et volia parlar. Està bé, ja que m'ho fas dir t'ho diré. Bingo, m'has casat. Trempo només de veure. Feia temps que no em passava una cosa així. Diana, vine, que t'ho acabaré d'explicar. Per què? Tan animal i m'ho poses tan difícil. Molt animal. Vindrà el teu fill. Ai, no m'amarguis. No creguis que no m'agrades. M'agrada pensar tot el contrari. Vinga, no me'l tractis més sultant, eh? L'última vegada, eh? L'última, que consti. Creu-t'ho l'última. T'agradarà i no te n'aniràs. Hola, sóc jo. Me n'he adonat. Tens el do de la profecia, Diana. David, maco, per què no te'n vas a escampar la boira? David, no comencis a deixar claus o el que sigui per aquí al damunt. Ja està tot prou emmerdat. No cal que te la presenti. Ja us coneixeu, no? Ara, sigues amable. Tens feina, oi? Prou, Carles. A les 8 has de tornar al diari i abans has d'escriure un article curt, a més de pensar-ne un altre d'allà. Mira, Diana, escriuré el que podré. I el que no podré quedarà per després. I a més necessito un forat de 10 minuts per parlar. Per parlar? Qui? Nosaltres. Encara més. Oh! Què ha passat? Hi ha algú? El teu avi. Papà! L'avi és aquí. Oh, jo res, El m'espallo! Què ha passat, papà? Veus, no hauries d'haver deixat que es preparés això a l'Albert. Què ha fet, papà? Jo res, Els pots. No ho era, soroll de pots. Els pats. Plats! Déu meu! No és culpa meva, eh? Mal posats. Vol dir avi. Quin desastre! Quin desastre! Me cago la puta d'oms! Tens un fill que s'ho pren tot massa la valenta. Jo res, eh? Ai carai, mal posat, jo no, eh? No. On vas? Espera, deixa que s'es bravi. Ja s'ho muntaran, com voldran. El tindrem de més mal humor. No semblava precisament de mal humor quan hi ha arribat. Efectivament, m'hi hauria ficat al llit. Tia, si no dic res. No és tan senzill. El teu pare encara m'agrada. Em pensava que quan arribaria ja li hauries col·locat el paquet. No m'ha donat ocasió. I ara què? Li haurem de notificar entre els dos. Hòstia. Oh, també tu has d'assumir el problema. Què he fet, papà? Però què he fet? L'escombra. No, papà, estiguis quiet. Vostè fa més que surti d'aquí. Surti, papà, que almenys no destrobarà. Quina trencadissa. Collons, quina trencadissa. Mira, serà millor que anem a ajudar. Sí, farem mèrits, però te'ns ha de servir. Sí. Què fas? A tu què et sembla? Ai, si no, porta. No és cosa teva. Comences fatal, no t'aclariràs? És cosa del meu pare. I com que ell no està en condicions d'ajudar, i com que el meu fill és un inútil que molt mirà i pot col·laborar... No porto l'avi a la saleta. Com que el meu fill així que veu que li pot fer la feina puig de l'opat pel desert, doncs em toca a mi carregar-me mort. Sense que serveixi de precedent, sortiu d'aquí i en uns minuts ho deixaré tot més. David, el teu avi a la saleta i el teu pare al seu criador i que es posi a treballar. Després torna, que em necessitaré. Diana, amor meu, tinc tantes raons per estimar-te. Pare, vine. Em sembla que he agafat mal de cap i ja està mitallat el dit i tot. Segur que si et poses a escriure, et passarà.
Has d'escriure un article, oi? Quan no he d'escriure un article? De què tracta? Política cultural. Desastres de política cultural. Tinc uns companys al curs, els 3 o 4, que llegeixen diaris, vaja. Troben que ets un periodista collonut. Ah, sí. És la primera vegada que t'ho sento dir. M'estàs fent la pilota. M'estàs seguint el corrent. I m'estàs fent la pilota de la manera més miserable. Que es pot saber per què? Que és que també repapiejo jo. Au, pare, canvia d'emissora. Canvia d'emissora. La Diana ha dit que l'anessis a ajudar. Penses escaquejar-te per aquí com aquell que no se n'en recorda? Adéu. Adéu, adéu. I treu-te les mans del cul. Carles, fotre! Tanque! Oh, tanque, tanque! Tanque! Pensava que no et deixaríem mai sol. Em vols explicar on eres, Antoni? El teu dormitori. El meu dormitori, sí. Has dit el meu dormitori? I on és l'entrada secreta? Calla! Com és que la immobiliària no m'havia avisat d'una entrada secreta? No cridis! És millor que els altres no han sentit. Carles, m'has d'ajudar, no t'hi pots a cagar. M'has d'ajudar. A veure, deixa'm empassar saliva 3 cops a veure si reacciono. He anat a casa teva i la portera m'ha dit que t'havies canviat de direcció. He arribat aquí, la porta del pis era oberta, el teu pare se la deu haver deixat oberta i m'he amagat a l'habitació teva. Esclar. En fi, val més tu que no pas un lladre. He atracat un banc. Què? He robat un banc. Sempre t'ha faltat sentit de l'humor, Antoni. Les brometes mai no han sigut el teu fort. Escolta, saps que estic molt content de tornar-te a veure? D'ençà la mort de la mare, que no havíem coincidit. Segons com, podem quedar per un altre dia. Mira, ara anava a escriure un article. Estic molt enfeinat. Però ens podem tornar a veure un altre dia. Per Déu, Carles, he atracat un banc i he fugit en calés. I amb una pistola que he pres a l'home del servei de seguretat. Tiradíssim. I amb el guàrdia, com t'ho has fet? Jo en duia una de plàstic de pistola. L'he amenaçat i li he pres l'autèntica. T'hi acostes, t'hi acostes, però no hi arribes, Anton. Un esforçat sindicalista com tu, atracador de bancs. Ha, tindria morbo, no ho nego. Fa 3 anys que vaig engegar el sindicat. I és la primera vegada que atraco un banc. I per què figura que ho has fet? Com tots els atracadors, no? Per les peles. I per què les necessites, les peles? Per drogar-te, també com tothom. Perquè la meva dona pugui anar a la plaça. Dius que no ets sindicalista i ja està sortint la lluita de la classe treballadora oprimida. No t'ho creus? Mare, Antoni. Cony! Gairebé semblen de debò. Oh. Són de debò. Què has fet? No sé què dir. He trencat un banc! Antoni! Carles, Carles, m'has d'ajudar. Em deuen estar buscant i no m'han caçat. Perquè jo no sóc un delinqüent habitual. A casa meva fa una estona encara no hi havien trucat. I no tenen per què saber qui sóc jo. Però per si de cas jo a casa no hi torno. Déu meu, per què sóc tan desgraciat? Carles, Carles, ajuda'm. Perquè tu ets el meu amic, no? Ajudar-te? A tornar-te? No, a fugir, a passar la frontera amb el teu cotxe. Passar la frontera per tu és...
Només et prenc unes hores i sóc el teu amic, eh? Passar la frontera amb els calés. Home, t'ho diràs. Tu ets idiota. El banc deuen saber els números i la sèrie de memòria. Primer que els canviïs, la policia internacional et pescarà com un pollet. Que no has vist les pel·lícules? T'hi haguessis trobat, tu. Però la tabalata anava per demanar al damunt que els bitllets fossin usats. Com has pogut? Quin desastre! Que vols que t'ho expliqui? Com has pogut? I encara t'atreveixes a embolicar-m'hi? Saps què et pot passar a mi per merdar-me amb una història d'aquesta mena? I saps què em pot passar? Tu t'ho has buscat. És un problema teu. Teu! Però a veure, a veure, a veure. Si no pot ser que no t'hagin agafat. No ha sonat l'alarma. Que no hi ha hagut corredisses. I la gent de seguretat, que no ha intervingut. He sentit com deia... Mierda, mi primer dia de servicio i... El primer dia és quan se senten més valents. Noi, no ho sé. Sort que hauré tingut. Se'm devia notar la desesperació a la cara. Hauria disparat, Carles, t'ho juro. Hauria disparat. Un cop he tingut la pistola de debò, esclar. Ah, sí. Doncs amb mi no hi comptis. Carles, recorda't de quan érem petits, de l'escola, del barri, de les partides de paler i de quan jugàvem al butxí. Recorda't d'aquelles festes en aquella casa tan gran on vivia la Mions, del Polanca... No vols callar? I dels Platers. Carles, i aquella vegada que vam anar a la muntanya, amb aquella excursió que va plor d'aquella manera... Però vols callar, fill de puta? Recorda les manifestacions coordinades entre els obrers del meu sector i els estudiants de la teva facultat? Què cony de la facultat? De la universitat en ple? Home, i tot el que va venir després? No pots deixar de recordar-te'n. M'ajudaràs? Perquè sóc el teu amic. Està bé. T'ajudaré. Gràcies. Encara no sé si em prens el pèl. No acabo d'entendre que siguis capaç de cometre una bestiesa tan immensa. Però a veure que si em situo. Primer, trucaré al diari. Sabrem si hi ha hagut un atracament, si l'atracador era un infeliç que actuava sol, o si... Déu meu, quin joc de disbarats! No vull que truquis ningú. Ah, no? Per què? No me'n refio de tu. Ah, no? En què quedem? Si no et refies de mi, vés-te'n. Carles, considera que estic desesperat! Escolta, escolta, truco al diari. I si hi ha hagut un atracament, truco a la policia. Que en el fons és el millor que puc fer per tu. Truco a la policia i que vinguin a buscar-te. Com que te'l duràs donat voluntàriament. Si aconseguim un advocat una mica llest, la condemna que et caurà no serà gaire llarga. No! M'has ajudat a passar la frontera! Ni pensar-hi, Antoni. Tinc la pistola, eh? I puc obligar-te! A mi em dispararies? A mi? Va, i a què esperes? Atreveix-te! Vull veure com dispares el teu amic de l'època del Polanca. Atreveix-te si ets valent. Carles, m'has de dur a la frontera! De cap manera, truco al diari. Tu no truques enlloc! No et fot! Escolta, que per mi el telèfon és una eina professional. Que per mi és vital poder-me comunicar amb qui sigui. I la reparació qui la paga ara? Carles, de pessetes no me'n falten! T'hauries de veure amb els meus ulls. No t'enfadis, però t'hauries de veure amb els meus ulls. Com ho farem ara, això, Antoni? No aniré a la presó. Jo no vaig a la presó i em quedaré les peles. Tu ho vols tot. Que vols entrar en el negoci? Et quedes part dels diners i... Antoni, Antoni! Pare, què passa? T'has tancat? No et sé. Sí! Obre! Esperes! Obre de tu que em descobreixin, eh? Penses que vull emmerdar-hi el meu fill? Desfés-te'n! Seré aquí dintre i us vigilaré, eh? Molt bé, molt bé. Pare! Ja va! Sí, ja va, ja va. Pensa que estic com estic i que no responc a les meves reaccions, eh? Sabreu
em sabreu deixar tranquil quan treballo. I podria haver una tragèdia, eh? No puc ara, em tallaríeu la inspiració. A veure, David, per què no baixes al bar a buscar tabac i de passada prens una cervesa a la meva salut? Com, pare, és de debò. De debò t'ho dic. I tu, Diana, si tens pressa, mira, demà ja ens veurem. La trauràs aquesta barricada o què? Senyor, sí, està bé. Ja heu arreglat la cuina? Sí, i no t'enfadis amb el iaio. Pobre papà, què són 4 plats trencats davant de les catàstrofes de la vida? On t'és ara? Amb la tele, ha berenat. Ai, però si aquí tens tabac, per què en necessites més? No necessito res, menys disgustos necessito. Amb qui parlaves? Amb mi. Eren dues veus. El metge m'ho va recomanar. Carles? Què fas? No res! Pura esquizofrènia. Està penjat de l'ordinador. Si baralla, ha arribat a inventar-li una veu al·lucinant. Quina clarividència que tens, fill meu. Mira, em sap greu, però no pot passar ni un dia més sense que t'ho diguem. El teu fill gairebé no s'atreveix, per això ha acceptat d'acompanyar-te, encara que després jo hauria pagat per ser quilòmetres lluny. Carles? Fes el favor d'escoltar-nos. Ja us escolto, ja us escolto! Però si no ens mires... Ja us miro, jo us miro a vosaltres, i vosaltres em mireu a mi. Què fas? Què em dones? Què passa? Què voleu? Què m'heu d'explicar? Tots dos m'heu d'explicar el mateix? Procura dissimular. A la meva habitació ja... Baixa, baixa, baixa! Però, Carles, deixa de fer el ximple. És que tu en sumes o què? Jo? No? Volem dir-te que el David vindrà amb mi a Amèrica. Que esteu borratxos. No li anirà malament. Assegurarà el seu anglès. Assegurar l'anglès és absolutament imprescindible. Quines ximpleries. T'ho prohibeixo, David. Pare! No li pots prohibir, té 18 anys. I tu per què t'hi fiques? Què n'has de fer del meu fill d'Amèrica? Diana, si no hi aniràs ni tu als Estats Units, dona. Fes-te'n a la idea. Procura fer-te'n a la idea. Amb tu hi anirà. I què hi anirà fent tu? Però si es pot dir que ni us coneixeu. I a més, de què viurà? Estudia primer curs de carrera, no el pot pas deixar a la meitat. Però no sé pas per què parlo, ni cas de les vostres ximpleries. És natural que et costi d'entendre-ho. Diana, potser que calles, és el meu fill que vull sentir, no? Me'n vaig. Te'n vas? Sí, ho he decidit. M'agrada la idea. T'agrada la idea? Quina idea? Però si tu no has tingut una idea en ta puta vida, home. Per a mi és important. M'interessa. Aparcaré la carrera. Jo aniré a pare. No penso pagar-te el viatge. La meitat la hi pago jo. I l'altra meitat tenia aquella pasta estalviada. Cony, estalviada, perquè et mantinc. I amb aquella meitat no havies dit que t'havies de comprar un equip d'estereofonia? Passo de l'equip. I a les Amèriques de què viuràs? De l'aire del cel? Durant 5 mesos em deixen un apartament. T'ho havia explicat. El David també podrà instal·lar-s'hi. Diana, t'interesses molt pel meu fill? Ets molt generosa, Diana. Què passa, Diana? Des de quan tens uns tractes tan amistosos amb el cretí del meu fill? No cal que l'insultis. El vaig veure néixer i li tinc confiança. Tu també el vas veure néixer? És per això que t'has convertit en la seva desinteressada protectora? Quant de temps fa que estic bevent a galet, Diana? 2 mesos. Galet? 2 mesos. Un calfred em recorre l'espinada. 2 mesos. El meu propi fill i la dona que deia que m'estimava. Naturalment, que t'estima. Ah, sí, però ja fa 2 mesos que et fiques amb mi també. Traïdora! Home, pare, no comencis a enrotllar-te malament. Jo que t'he hagut de cuidar tot sol. Sense una mare que m'ajudés a vetllar-te quan vas patir la varicela. No vas tenir més remei. El mato! Prou, d'acord, Carles? Sigues adult. I tu m'ho recomanes? És molt adulta la teva actitud? Què li has vist en aquesta criatura? Per què és una criatura? 7, 5,
7 anys més jove que tu. No té experiència, no té maduresa. No el pots comparar amb un home de debò. Un home com tu? No el comparo, però m'agrada tenir-lo a la vora. T'hi has encunyat. No siguis bast. Saps qui és el meu fill? Saps per què vindrà amb tu als Estats Units? Doncs en primer lloc, perquè ets una dona de bandera. Prou, d'acord, Carles? Però en segon lloc, i sobretot, perquè no sap on va. Perquè no té cap projecte de futur que doni sentit a la seva estúpida vida. Perquè va d'un cantó a l'altre segons li bufa el vent. I treu-te les mans del cul! No em deixaré portar pel teu devent. Vull anar amb la Diana Nord-Amèrica. I aniré. Si jo vegés que té autèntica il·lusió per alguna cosa, per la més estrafolària, per Déu! Si jo vegés que el somni de la seva existència és arribar a trapecista de circ, t'ho juro, sí, trapecista de circ, posaria el que convingués al seu abast i ell es convertiria en trapecista de circ. El veuria allà dalt i patiria. Però, punyeta, no ho dubtaria ni un segon. No, senyor, estudia història com podia haver estudiat veterinària. Ha passat pel teu davant, tu li has tirat l'am, no l'interrompis. Tu li has tirat l'am i ell ha picat sense pensar-s'hi. D'acord, però la iniciativa és teva, només teva. Ell no hauria estat mai capaç. I jo et pregunto, Diana, com pots tindre el fetge de destrossar així una família que t'obert la porta i els braços? Pare, no és la primera vegada que compartim una nòvia. No n'havíem compartit mai cap de nòvia! Com goses? La Mireia va ser primer meva i després teva, per ordre, i una cosa darrere l'altra. Però les dues alhora mai. I la Diana... La Diana és molt diferent. I davant seu no hauríem de parlar d'això. Ho sé fa dies. Ah, sí? No hi ha vergonya. On és aquella innocència dels meus 18 anys? Molt lluny. Diana, jo t'estimo. Creus que aquesta criatura et pot estimar? El conec. T'utilitza per poder anar de turista a Nova York. El meu afecte per tu és completament sòlid. Ell et farà patir. T'abandonarà. I si jo l'abandonés a ell? T'abandonarà a la que trobi una americana que li sigui novetat i que el mantingui. I a més, penseu que amb la beca en tindreu prou per mantenir-vos tots dos? La misèria que passareu. I jo he de permetre que una dona s'endugui el meu fill. L'única cosa que tinc en aquest món. Per fer-li patir misèria lluny de mi. I una merda! On t'és la gràcia? Mira, perdona, però és que t'hauries de posar d'acord. Si la dolenta sóc jo, si ho és el David, o si ho som tots dos. Però en tot cas, mantenir una mínima unitat de criteri. Quan escrius articles, ets més coherent. Tens raó. Aquest article és impublicable. Siguem raonables. No és que jo ho sigui massa. Ja ho sé. Me'n porto el David i veurem. Té 7 anys menys que jo, però també en tinc 20 menys que tu. Amb tu tampoc no n'havia fet cap de projecte. Amb ningú. Només en tinc un de projecte. Convertir-me en la millor periodista del món. Si de cas... Més endavant, ja rebaixaré plantejaments. Ara, l'aventura d'Amèrica m'interessa i m'hi tiro de cap. Bravo! I encara que no t'ho creguis, et trobaré a faltar. Ets massa amable. Tu, vine aquí. Vinga, home, no té tanta importància. Li anirà bé, n'estic segura. I a fi de comptes, tu i jo, reconeixeu? Què? Ah, no! Tal com ho pintes, res. Pare, què vols? Tinc feina, oi que ho sabeu? Te'n vols anar? Sí. Doncs a fer punyetes, marxeu! Deixeu-me sol! D'acord, d'acord. Et deixem tranquil, però no marxem. Serem a l'habitació del David. A l'habitació del David? Tindreu la gosadia després d'haver-me apunyalat! Carles, es tracta de preparar el viatge. Sí. Ja saps la de papers que cal omplir amb aquests americans. Sí. I a més, no me'n vull anar. M'agradarà que reflexionis. Jo sé la vora i tornar-ne a parlar més tard. Cor generós. Que reaccionis en sarcasme és el mínim que em podia esperar. Aquí, que he rebut sóc jo. Sí. M'has clavat un bon bany. No ets just amb mi? No. Ah, no! Prou! D'acord, Carles. Fins després.
Us he sentit? Us he sentit! Cabronàs de merda! Creus que vull emmerdar-hi el meu fill? I què importa això ara? A mi m'importa! En qui puc confiar encara? De quin cantó girar-me? Tens tota la raó. Estic completament sol. No puc esperar jo de ningú. Sóc un gos. Només rebo coses. Estic perdut! T'entenc tan bé, Antoni. Bandarra! Calma. A hores d'ara, qualsevol insult em rellisca damunt la pell. Com vols que res m'afecti? El meu propi fill i la meva pròpia amant. Tu mereixes. Amb el ritme que portes encara hauria de compadir-te, es veu? Vivint com un senyor, lligant pels descosits. Des de que em vaig casar, no he anat amb cap altra dona que la meva. La meva i prou. T'envejo, Antoni. Tu, tens una família normal. Jo, 6 anys de casat quan vaig tenir la desgràcia de quedar-me vidu. Pujar un fill tot sol. Potser no ho he fet gaire bé. M'ha sortit un estaquirot. Un estaquirot capaç de clavar-me clatellada. Això sí. Se'n va, mira, amb la noia que jo estimava. Per fi la seva vida té un objectiu. Quines penques! I el seu pare, que rebenti! Antoni, no t'amoïnis. Que no? On me la vols fotre, ara? Recorda que tinc la pistola, i que ja no ets el meu amic. T'equivoques, Antoni. T'ajudaré de debò. Tu ben juro que m'hauràs d'ajudar. Anem a buscar el teu cotxe i de pet a l'autopista. Escolta, espera, home, espera. A veure, pensem. Has tingut prou coneixement per amagar la cara d'alguna manera mentre saltaves al banc? Duia un nas postís de cartró. Era del meu fill i l'he aprofitat. Un nas postís? Però en qui se li acut, Antoni? Es porta passa muntanyes o una mitja que t'aixafi la cara. T'has fixat si hi havia circuit de televisió intern al banc? Hòstia, no m'hi he fixat. Suposem que sí. En tots n'hi ha. Les imatges que donen aquests circuits interns no és gaire bona. I el nas alguna cosa haurà dissimulat. Si la policia fa que mirin fotografies d'individus fitxats, perdran el temps, perquè a tu no t'hi tenen. Com que no? Des de la manifestació aquella, quan em van pescar atonyinant amb un agent provocador... Allò eren altres temps, home. Home, però les fitxes sempre queden. Eres més jove. Tenies més pèl que no pas ara. No t'assembles en res. Posa't tranquil. Has tingut la llet d'escapar i no podran obtenir cap pista. Clar, que si poses els bitllets en circulació, això et delatarà. Espero que no se t'acudirà a ingressar-los a la llibreta d'estalvis. Escoltaré els teus consells quan sigui l'hora. El que vull ara és desaparèixer. De fet, mala cosa. No presentar-te a casa, mala cosa. No se m'acut una manera millor de despertar sospites. Naturalitat. Normalitat. Actua com sempre, com una persona que té la consciència tranquil·la. No hi havia donat en els bitllets nous, home. No havia pensat en les fitxes que tenen a comissaria. Ja. Tampoc no havia pensat en el circuit de televisió. No havia atinat que si em quedo m'arrisco que em trobin i que si me'n vaig em poso una evidència. No n'he fet cap de reflexió. Cada cop pitjor. Però saps què? L'instint no falla mai. Mal per mal, jo foto el canvi lluny. Molt bé. Una decisió com una altra qualsevol. No pretenc comprometre't, Carles. Si es donés el cas, digues que t'he obligat, que si no et matava. De fet, no diràs cap mentida. Calma, Anton. Posa't tranquil. Primer, he
hem d'esperar que se'n vagi. Un whisky? No, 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 no sortis! Espera't, home, que vaig a buscar el whisky! Ah, si pogués ser un conyac! També en tinc, de conyac. Necessites alcohol? Dels dos necessitem beure. Ens prendrem una estona de vacances. Després, el que hagi de ser serà. Els fats en són adversos, doncs els prendrem una estona els fats. És un costum que tinc, t'ho recomano. Una copa i el sol al clatell. És el millor seran pels dies que t'has llevat amb el peu esquerre. I avui ens hi hem llevat tots dos. Tu, l'acudit de saltar un banc. Jo em trobo que el meu fill se'n va a l'estranger amb la meva mama. Que el meu amic Antoni em vol còmplice d'un atracament. I per acabar-ho d'arreglar, he de fer de dida del meu pare. Clar, que això del meu pobre pare és el de menys. Saps que no m'ha reconegut? Està caient en picat. Qui l'ha vist i qui el veu? Amb la mala llei que gastava. Quan perdia la paciència, et fotien a mà d'hòsties que et deixava distret. Saps? A mi m'agradava venir a jugar a casa teva. Et compraven més contes que a mi. I el paler? A mi m'agradaria tornar a ser un nen. Ah, no. Jo no m'ho passava gens bé. Una vegada, per Reis, vaig demanar una escopeta d'aire comprimit i em van portar una pistola d'aigua. A mi el que m'agradava era jugar a pilota i a plantats. Ara que hi penso, tu eres una mica estranyot, eh? Amb la teva falera de llegir diaris i d'inventar històries. No sé. Sabia el que volia. I me'n vaig sortir. Saps? Saps què han escrit fa poc de mi? Que amb els meus articles m'he convertit en la consciència de la ciutat. Ximpleries. Però què vols? Afalaga'm. Ai, la vida dona tantes voltes. Pobre papà. El dia que vaig gosar insinuar-li que volia estudiar lletres, una carrera raríssima per ell, saps a què em va contestar? Que tenir-me a mi era com tenir un fill retardat mental. I que els fills retardats mentals se'ls havia de mantenir sempre. No fotis! I em va mantenir i em va donar estudis. Jo, als 14 anys, d'aprenent en una fàbrica de galetes. No cregues, em sentia l'amo del món. Però deixem-nos estar de romanços, Carles! Quan se n'aniran el teu fill i aquella noia? No penso preguntar-los-hi. Més conyac? No, n'he de prendre més! Ah, abans bevies? Abans. Jo era molt diferent abans. Em pensava que podia arreglar el món. I és molt fotut descobrir que tota la vida continuaràs anant just a fi de mes. Això sí que no et treuen de la feina. M'havien enganyat. Saps qui va ser un dels primers que em va enganyar? Va ser tu, jo. El propietari d'aquest conyac. Que per cert està de puta mare, eh? Em deies que les coses havien de canviar, que la feina m'explotaven i m'ho vaig creure. M'ho he cregut durant no sé quant de temps. I avui, de sobte, com he vist el carrer després d'atracar el banc, m'he dit, el Carles m'ha d'ajudar. Sí, senyor. Sí, senyor, què? Des que he arribat, de tant en tant, em venen unes ganes de fotre't una mà d'hòsties. Les ganes van i venen, saps? Van i venen. I ara venen! Calma, Antoni. L'alcohol et puja al cap. Que no ho veus que no tenim edat per hostiar-nos? A més, he de tindre cura de tu. A veure, una prova de bona voluntat. Vaig a donar-te una prova de bona voluntat. I jo et donaré una llet que te'n recordaràs per tota la teva vida, eh? Ara, posa't tranquil, home. La roba. T'has de canviar la roba. Què? No pots sortir al carrer amb aquesta roba. Els testimonis l'hauran descrit fins al darrer botó. Ai, cony! Ai, cony, sí! I què faig? Després queixa't. Ves, agafa jersei, pantalons, camisa, el que convinguis. Canvia'n. Abans tanca la porta del pis i dona'm les claus. Que faci què? Per estalviar temptacions. Per estalviar? Se podria acudir a sortir a l'escala i jo què sé? I posar-me a cridar que s'ha calat fort, potser. Pren-ho com vulguis. Tanques la porta i em dones les claus. Per aquí tinc les del teu fill. Tancats per dintre i sense
la porta tancada i el telèfon que no funciona, adéu temptacions. Llavors em canviaré. La cara em cau de vergonya, Antoni. I si mentrestant se'ls acut anar-se'n, què és els que ens convé? I es troben que no poden sortir. Només serà un moment, home. On hem anat a parar, Antoni? Això mateix dic jo. I espavila el punyet, eh? Mentre es vaig a tancar, potser que m'apuntis amb la pistola, per si de cas. Què més? Ah, senyor Joan! Ai, carai, està bé. Passi, passi, corri. No parli alt. Estan treballant, sap? Eh? El noi. Sí, ara torna. Sí. Aquí batralla. Treballa. Sí. Escolti, molts t'escriuré, eh? Als diaris. Sí. A tots, si vol. Treballa als diaris, sí. Sí, sí, als diaris treballa, sí. Escolti, miri, jo ara aquí. Aquí jo! No cridi! Què posarem? El Carles? Ja ve! Eh? Posarem? Com? S'ha de posar, vaja, eh? Ja està! Papà! Ole! Ell entra i surt! Papà! A la tele! Després, ja d'allò! Hem de posar! Sí, posar! Sí, dóna'm les claus! Que consti que m'estàs ofenent! Sí, però... dóna'm! Callaré els adjectius que em mereixes. Ara vaig a canviar res. Agafa roba senzilla, ara no et passis. Esteve, tria tu. Avança, t'he de dipositar el meu pare. A posar? Sí. A què? A posar. Posar... què? A sopar? Sí. Encara no és hora. Ha berenat, que no se n'en recorda. No. Ei, no. De cap manera. Res. El metge diu que res de fumar. El tabac no li és bo, que no se'n recorda. No, mai. Una mica només. Ni una mica ni gens. Vinga, anem. Escolta. Què passa, papà? A veure, escolta. Jo aquí. Eh? Allà malament. Aquí, eh? No l'entenc. Sí, a veure, escolta. Jo aquí amb tu. Allà no pot ser. Aquella dona... malament. Aquí, eh? Aquí. Aquí, i allà, i allà, i aquí! Ai, papà, aquest cap! Vinga, després m'ho explicarà. Després, eh? No pot ser, vaja. No. T'estimo molt. I jo també, au, surti. Tu, fora d'aquí! Pare, té, emporta't el teu avi fora d'aquí! Com estàs? Com se figura que he d'estar? Jo, molt bé. I tu? Pare, home. No vull veure't, heu dit que em deixaríeu treballar. He sentit que parlaves amb l'avi. La porta era oberta i he pensat... Doncs no pensis, et reprendria. Estàs molt emprenyat, no? Canto i ballo, que no ho veus? Fora! Canto i ballo! La tinc jo. És culpa meva, com sempre. Què t'hi jugues que al final t'hauré de demanar perdó per tranquil·litzar la teva consciència? La pistola, pum! No em deixes parlar. Mai no em deixes parlar. Tu passes no parles, David, tu no parles. Tu passes, et penges o al·lucines. Fora! Hòstia, pare, espera. Em sap greu que sàpiga tant de greu. La pistola d'ell. Calli, papà! Calli, avi! Aquell senyor tenia la pistola, ai carai! Un moment, avi. Fantàstic, tu. He de parlar amb el pare. Ara, jo no he de parlar amb ningú. Fora! Què dius? Un senyor de la pistola. No. Aquell senyor! Ja ho tinc! No, David, no! Pare. Què? No sabia... que també t'ho feies amb tio. Què? Hi ha un home en calçotets. Ai, carai! Com t'atreveixes a dir que hi ha un home en calçotets? Yes. No n'hi ha cap d'home en calçotets. Et drogues. Veus visions? Sí, et drogues i veus visions per fotre'm. De fet, una confabulació. Us heu confabulat contra mi. És inútil que ho neguis. Ja ho sé. Em voleu assassinar. Sóc lúcid. Un infant. Abans la Diana m'ha preguntat com estava de la pressió. Però no resistiré. Lluitaré, criminals. Resistiré i es quedareu sense l'infant. Al meu dormitori no n'hi ha cap de moncalçotets. És tirar massa i un calaix. Ha caigut. A terra. I aquí el tenim, l'home en calçotets. Què deu haver passat?
Com s'explica? És que sotmès a la desesperació de la vostra traïdoria he decidit donar un tomb a la meva vida? Un tomb més aviat lamentable. Talla, pare. Què em vols vendre? És l'Antoni. Com estàs, Antoni? Hola, David. T'has fet un home des de l'última vegada que et vaig veure. Treu gas, pare. Creu-me, treu gas. On és aquella? Omple qüestionari. L'Antoni ha vingut... Ha vingut mentre vosaltres... Que no heu sentit a mi? Sí, sí. No. Quan quedeu sols, perdeu el món de vista. L'Antoni ha vingut a... Sí, sí. Jo no pregunto res. Seria reconfortant que de tant en tant t'interessessis per la meva feina. Aquell senyor tenia la pistola. Calli, papà! Havia d'escriure uns articles... Història de la lluita sindical, Antoni? Ah, sí, sí, i em vas trucar, exacte! Li havia demanat informació, sí. Experiència viscuda des de la base, sí. Antoni? Sí, sí. De passada, li he dit que tenia roba que no feia servir, que si la volia i li anava bé, que se la podia quedar. Ara mateix se l'emprovava, Sí, Carles, no saps com t'ho agraeixo, eh? Res, home, res. Saps què? Abans, quan t'has barallat amb l'ordinador i li donaves una veu, imitaves la d'Antoni. Què em dius? T'ho juro. Que curiós, no? Jo si no us importa, eh? Sí, vés-te'n d'aquí, que no te'n constipis. Quin calaix t'ha caigut. A la Salesa, eh? I estarà millor avi. Ho deixaré ben endreçat, eh? Però del meu problema n'hi piu, eh? Una pisola. Pisola, eh? Pisola, no fotis. Tal com vas. Tal com vas, a ritme de desastres, et recomano resar a Santa Rita. Necessites alguna cosa més del meu escritori abans d'esfumar-te? Espero que no em tornaràs a interrompre. Si no hi ha més remei. Accelera i acabem. Més o menys, t'he pispat la nòvia. I ara no voldries que m'expliqués. Em vull explicar, pare. Us heu explicat molt bé. Jo no, i potser m'equivoco. Com ho puc saber? I t'ho haig de dir jo? Ets el meu pare, ajuda'm. El damunt que l'ajudi. De fet, no ho tinc tan clar, saps? M'agrada la idea d'anar a Nova York. Ah, doncs fantàstic. Però per defensar-me, potser he donat massa importància a l'interès que tinc. Esclar. La Diana em t'ha flipat. El llit la paia, quina marxa, no? Em poso sec. Escolta, que penses fer-me un dibuix o què? I d'altra banda, una temporada a Nova York. Una ciutat on passa qualsevol cosa, m'entens? Sense comentaris. És que vull els teus comentaris. No ho he xerrat amb la Diana, però també penso que tinc molts anys per endavant. A Amèrica sempre hi puc anar. Potser no és un moment, tot just començar de la carrera. Clar que la carrera m'importa un rave. De tota manera, si l'he d'acabar... M'ho pintes molt excitant. I deixar-te tu tirat. Carrà, per culpa meva. T'estàs fent gran. I ties com a Diana, eh? Ja no en trobaràs gaires. Tu creus? Infeliç. Des de la insolència de la teva tendra edat, la més poca solta de les edats, per cert, no pots arribar ni a somiar l'experiència i coneixements sexuals que un home dels meus anys posseeix i la capacitat de seducció que això li proporciona. No pots arribar ni a besllumar. Besllumar vol dir més o menys entreveure, de passada, deixa'm elevar lleugerament el nivell de pobresa radical que sovint manifesta el teu llenguatge. No pots arribar ni a besllumar la quantitat d'ofertes efectives que se m'ofereixen cada dia i que si sovint deixo de banda és perquè... Per què no podries? No, senyor Joan! No ho ha tret, això no ho ha tret! No, ni voler! Però per què crida aquesta boja? Per què no fot el camp? Què li passa ara? Diana! Amb certes coses no s'hi juga, senyor Joan! Carles! Carles! Què passa, Diana? El teu pare té una pistola. Està jugant amb una pistola. Sense esbarar-se. Una pistola, eh? Ah, dona, car. Una pistola de debò? No, però d'on vols que l'hagi tret una pistola de debò? Deu ser una pistola de jovina. Exacte, una pistola... jo què sé, d'aigua. No sóc curta de vista, sé distingir una pistola de debò. Vés a buscar el teu pare abans no faci un disparat. No, el miré! És una pistola! I què us estic dient, jo? Un vol amagar-la aquella mare que em va parir! Com es diverteix, el pare! No hi toca, podem prendre mal! Pum, pum! Pobre de vostè, si pum, pum! Pum, pum!
haguessis amagat tan bé com has amagat les claus. La pistola, el noi, quan petit, de jugar! Saps si està carregada? Com vols que ho sàpiga si no l'he fet de servir, suposo? Un dispositiu de seguretat. Si no el treu, no et desfoti fora! Sí, refia-te'n! Rec quan dispararà! Feu alguna cosa, no, no, feu alguna cosa! Papà, tranquil, eh? No! Mira, mira! Cagada! Són bitllets de bany autèntics! Una quantitat... fortuna, eh? Al·lucinant! D'on han sortit? A veure... un moment... què significa aquí una pistola de debò? D'on ha sortit aquesta muntanya de peles? També de debò? I qui és el senyor? A qui no tinc el gust de conèixer? És l'Antoni. A casa meva no se t'han de donar explicacions, Diana. Jo em sembla que algú li convé donar-les. Molt bé. Però tu, callada com una morta. Antoni, sí? Canta. Mira, deuen ser els teus estalvis, potser. Antoni, no tens més remei que cantar l'òpera sencera. Diana, t'apassionarà escoltar-la. El Carles ja ho sap. Ha promès que m'ajudaria. Arriba un moment que un no pot més i esclates. La sang et puja al cap i vet aquí, això és el que ha passat. Però què diu que és el que li ha passat? Que la sang m'ha pujat al cap! A veure, poesia, els fets quins són? Pura sort, ha anat com ha anat. Jo no en tinc de pràctica, havia de sortir malament. Però no, mira, sí, aquí ho teniu. Que ha atracat un bany! Hòstia! Un bany? No s'ho inventa, eh? I d'on vols que surtin els diners que hi ha a la maleta? Amb qui més? Vostè i qui més? Jo sol. Hi ha hagut morts? No! Jo no sóc un assassí de persones innocents, senyoreta. Ara que el guàrdia de seguretat, si m'hi hagués vist obligat, no li dic. Però amb què? Si la meva pistola era de mentida. Aquella d'allà és d'ell. Me l'ha donat ell, home. I l'han perseguit? Suposo, no ho sé, no sé què he fet, no m'adonava de res. Sé que he sortit d'allà i era molt tard, gairebé l'hora de tancar els bancs. M'he començat a voltar i a voltar i m'he recorregut mitja ciutat. Quan m'he aturat a mirar el rellotge em pensava que havien passat 10 minuts i ben bé ja havien passat bé 3 hores. Llavors ja m'havia refredat, m'he adonat el que havia fet, m'he embullonit. I he dit que aniria a casa del Carles, del meu amic Carles. I he decidit venir cap aquí. Ja em teniu passat la maroma, mentre vosaltres us dedicàveu a donar-me bones notícies. I per què no ens ho deies de seguida? No us hi volia comprometre. Ja ho sé que em prendreu per boig. Després de dubtes i mals entesos, he decidit ajudar-lo. Ja ho sé que semblarà una ximpleria, però he decidit ajudar-lo i acollir-lo. Naturalment. Naturalment? Què et sorprèn? No em coneixes? No, Diana. Calma i discreció total. Entesos, David? A mi m'ho dius, jo que convingui. Moltes gràcies a tots, eh? No em toqui! Home, prou de bromes ja, home, m'ha fet mal. Avi, tu molt feliç. Ens podies enviar a l'altre barri. Carles, aquesta camisa és teva, no? Sí, li he deixat perquè no l'identifiquin per la roba. Sí, ja. Però aquesta camisa, no? És una de les teves millors camises. Com pot ser que li donis? Et queda molt bé. Antoni, es diu Antoni? Posis una altra camisa. Jo no hi entenc la que em doneu. Qualsevol menys aquesta. Li diré el secret. La vaig comprar jo. Oi, com comprem? Sí, però potser que el Carles... Res, vostè mateix. L'esperem aquí. Ràpid, hem d'avisar. Diana, res d'avisar la policia. No, el diari. Tens la notícia a casa. El diari, la policia, després... Hauràs de passar per damunt del meu cadàver. Es fa, Carles, i no em vinguis amb històries. És un amic de la família. No diguis que estàs disposat a cometre un delicte i que et perdràs aquesta ocasió única. No series un bon professional si te la deixessis perdre. El meu periodisme és molt diferent. Jo no busco notícies. Reflexiono sobre les notícies. A tu, sí. A tu això t'agrada, se't nota la cara, els ulls et brillen. Jo sóc una altra cosa. Però per què m'esgargamello?
sàpigues que tan infeliç com el veus, ha desconnectat el cable del telèfon, ha fet tancar la porta del pis en clau i té les del meu fill i les meves. No hi ha cap altre telèfon a casa? Volta la saleta. També deu haver quedat inutilitzat. Home, si no es mira, no es pot saber. No miraràs res, Diana. No faràs res sense que jo t'autoritzi. El pescaran igualment. Ha tingut sort, però se li veu a la cara que no sabrà sortir-se'n. De cap manera. Pensa, i tenim temps. Abans, necessito una entrevista. Què? Sí, me la prendran dels dits. Una entrevista amb l'Antoni? És fortíssima, Diana. I el telèfon? Calli, papà! Aquesta pot ser? Ah, sí, esclar que sí. Hem parlat de vostè. Estem disposats a ajudar-lo, eh? El David i jo hi estem d'acord. Quins ovaris. Hem ideat un pla d'acció. Ah, sí? Sí. De moment esperarem. Ah, no vull esperar, vull anar-me'n. Deixi'm acabar. Esperarem que per la tele donin l'abans de notícies. Volem que em diguin què diuen i podrem deduir què saben. Llavors decidirem. No. Ja me n'he d'anar. I vosaltres ja... Prou! Deixi's d'ho, home. Sabem què li convé. Bueno, però no, jo no hi estic massa d'acord. Més faltaria això, ara. Sí, home, sí. Ara tu t'estan les meves preguntes, Antoni. Preguntes? Però per què? Sí, hem de recapitular. Hem de saber què ha passat i com ha passat. Detall per detall. Si oblidéssim el més mínim detall, això més tard podria ser causa de la seva perdició. Ah, sí? Sí. Comencem des del principi, Antoni. Hi ha antecedents delictius a la seva família? No. N'estàs segur? Que jo sàpiga. No estava segur. Què escrius? Ai, deixa'm treballar. El telèfon? El telèfon no. Mal sopat i prou. Superar, papà! Superar quan serà l'hora? Ara segui aquí i estiguis quiet. Per què no t'emportes el teu avi i la saleta? I vigiles que per la tele no donin l'abans de notícies. Que et faig nosa. No, em limito a demanar-te un favor. Sí, avi, ja ho sabem. Mal sopat. Mal sopat. Diana, permetràs que em quedi? És que vull atendre. Ai, pobre de mi. Què gràcies, dius? Gràcies. Continuem, Antoni. I vostè, concretament, havia tingut abans d'avui algun enfrontament amb la justícia? No pas per haver robat ni res de semblant. I sí per altres motius? Hi va haver un enfrontament dur amb la patronal. I una vegada vaig anar a parar a comissaria per haver arribat a les mans amb un fill de puta. Interessant. La mirada se li enterboleix quan recorda... La mirada terra, deu ser que el Carles m'ha fet veure més del que actualment acostumo. Ja. Potser tendències alcohòliques no assumides. Està casat? Però des de fa 20 anys. S'entén amb la seva dona? Però la meva dona, què té a veure amb això? S'hi entén? El normal, alguna baralla, de tant en tant. De què treballa, Antoni? Fa 6 mesos que estic a l'atur. I doncs? Reducció de personal. Els molt cabrits, al carrer. A la meva edat, al carrer. Antoni, no m'ho havies dit, això. 6 mesos que m'han convertit en un perfecte inútil. Saps què és això? I després d'això, ha buscat col·locació? No em volen enlloc. Només admeten gent jove si és que admeten ningú. Té fillets, Antoni? 2. De quina edat? De 17 i de 19 anys. Treballen? Estudien? El gran està ben situat, de mecànic. Però ha de contribuir a l'economia familiar i ho fa de molt mala gana. Relació conflictiva amb el fill gran. I el petit, Antoni? Un cap verd. Vol concretar més? No li agrada res, res no li és bo. El fill petit és un marginat. No, un delinqüent no, ell. Un desgraciat potser sí. Jo sóc una altra mena de desgraciat. Però desgraciat com per haver de prendre la decisió de trecar en banc. El panorama és negre, i si jo no poso remei, qui n'hi posarà? Tòpics de banda, les grans línies de la història semblen prou clares. La figura de l'atracador queda suficientment perfilada. Antoni, en mans d'aquesta noia saltaràs a la fama. Em conformo a saltar la frontera, jo. Un moment. Carles, maco,
col·labora. Tinc el retrat periodístic. Quin retrat periodístic? És una manera de parlar. Em falta l'altre retrat. Escolta, Diana, si penses utilitzar el meu nom, la meva firma, en l'avi l'operació que t'estàs empescant, sento dir-te, segur que ho entendràs, que de mi no n'has de treure res. Ni una màquina fotogràfica. Te la tornaré de seguida. Una màquina fotogràfica? Qui s'ha de retratar? On és la màquina? Vull unes fotos de vostè. No, de cap manera. Més faltava això, ara. Ai, no. De què té por? No està robant, no està atracant, no està fent res de dolent. No són cap prova contra vostè. Unes fotos entre amics, com a record. No, no i no. Vingui, home. Sigui amable. Què li costa? No ho veig clar. Carles, la màquina. Sí, sí, ja va, ja va. Aquí la tens. Porta carret? Ix. Sí, perfecte. Molt bé. Una vostè sol. Aquí on està? No sóc fotogènic, eh? Qui ho diu? Per què somriu? La gent somriu, les fotos no. Vostè no? Imagini's, en la seva situació. Així li va bé. Si no ho sap fer millor, servirà. Molt bé. L'ampliaré i la penjaré a la paret, com a símbol sempre present del dolor i la desesperació. Ai, ja en tenim una. Et poses amb ell, sí. Carles? No. Oi? No vols una foto amb el teu amic? Carles, no et vols retratar amb mi? Déu meu, com ets? Ja en tenim dues. Ara, una servidora i l'atracador. Ens la tires, Carles? I què més? Res més, amor meu. Agafi'm per l'esquena. Que es vegi que m'agafi per l'esquena. I recordi, que ara de patir, recordi que pateix. Diana, et passes! Carles, la foto, clic! Sí, sí. Clic! La tele! Van a donar les notícies. Oh, Pau, vinga, no som-hi. No vull veure què diran de mi. No vull veure-ho. Unes fotos mentre l'atracador veu com informen del seu crim. No t'havia valorat en el cabals. Vinga, Antoni, no és moment de desmoralitzar-se. Fort, fort. Ha de ser valent, home, i afrontar la realitat. Vinga. David, espera. Què hi ha? Espera. També vull veure. I el teu avi? Tranquil. Ara només té la mania que el telèfon no està espatllat, que només està amb el sopar. Vols res més? Sí, espera. Abans, si no recordo malament, m'has demanat que t'ajudés. Semblaves disposat a negociar la teva fuga a Nova York. Més o menys. Podem negociar-la. Estàs content? Vas de cul per la Diana. No sé. Ja en parlarem. Estàs content? Me'n puc anar? No. T'has fixat amb la Diana? Vol ser i serà una gran periodista. Ho porta a la sang. Mataria sa mare per un bon reportatge. Triomfarà. Segur. I tu, David? Jo? Ets el meu fill. T'estimo, David. Vols anar a Nova York? T'és important per tu anar a Nova York? Si ho és, per què et resignes a no anar-hi? Perquè jo t'ho demano. Perquè si te'n vas quedaràs sol i fotut. Això és una raó, imbècil. Quin dia seràs capaç de prendre una decisió que em sorprengui? Que m'obligui a sentir-me en fals davant teu, com no tinc més remei que sentir-m'hi davant de la Diana. Nova York t'interessa? Doncs vés-hi, estúpid, encara que jo em calli en tot. Què importa? És la teva vida. Passa pel damunt del meu cadàver, si convé. Anna, el senyoret està disposat a negociar. El senyoret li faig llàstima. Té l'ànima tendra i claudicarà davant de les llàgrimes del seu pare. Ai, reacciona, grandíssim tros de quòniam! No claudiquis per res ni per ningú. A la teva. Sempre a la teva, ho entens? I si jo et faig nosa, una bona empenta i endavant. A la teva. Només a la teva i sempre a la teva. Ho has entès, finalment? Sí, vols que me'n vagi? No vull que te'n vagis. El que vull... No vull que us n'aneu. El que vull... I
ets un cabró si te'n vas amb la dona que em posa calent. El que vull és poder-me sentir orgullós de tu. D'acord, et sentiràs orgullós de mi. Sí, ho estan dient per la tele. Gran desplegament informatiu, desconcert general. Qui és l'home misteriós que ha sabut actuar d'una manera tan clara i neta? Treballava realment sol? Impossible, eh? Obra de professionals ben preparats. Segur que una banda amb contactes internacionals. Ha! El teu amic Antoni plora sense rubor davant la pantalla. La història és meva. Ha arribat el moment. Em vaig a trucar. Diana, he dit que no i només tinc una paraula. L'Antoni no serà venut per cap plat de llenties mentre continuï sota el meu sostre. Ah, segur? Res a fer mentre continuï sota el teu sostre? Res a fer. D'acord, doncs el canviarem de sostre. Pots comptar, com? El duré a casa meva. Com? I anirà per voluntat pròpia. El tinc al pot. I tu t'alliberes de responsabilitat. No hauries de donar les gràcies. Esclar, l'entregaràs a la policia. Tots els mèrits per tu. D'acord, com més aviat l'entregui millor. Deixarà de patir i podrà descansar. Testimoniaré a favor seu. Un cop hauré tret suc a la història, és clar. Diré que no semblava una mala persona. Un mal moment, un atac de bogeria. Em trauran més que tu. Perquè tu n'ets amic seu. Ho veus? Si li fem un favor. Ja ho sé. David, m'has d'ajudar. Jo? Sí. T'avançaràs amb ell. Un cop a casa el deixes sol. I així no tindràs problemes quan la policia anirà a buscar-lo. Sospitarà. Al contrari. No m'abandoneu. Però per què m'abandoneu? Necessito companyia. Carles, ha dit coses terribles. El Carles també està espantat, eh? Oh, amic meu. No, no, per vostè no. Per la seva reputació. Egoista! Els joves l'ajudarem. I sense entretenir-nos més. La joventut. L'esperança. Escolti amb atenció. Vostè i el David aniran al meu apartament. D'acord? Jo aniré a buscar el meu cotxe. Mentre vostè espera amagat, el David s'esperarà a la porta del carrer. I quan jo arribi, el trucarà. Vostè baixarà corrents, es ficarà al cotxe, arrenquem i som-hi! I som-hi! No m'enganyaran, oi? Oh, em preocupes? Miri'm a la cara. Què hi veu? Uns ulls transparents. Antoni! Antoni! Mala consciència, oi que sí? Sí, sí, sí. Et perdono. Gràcies. Perdono la teva covardia. Però a canvi podries donar l'últim traguet d'aquella ampolla de conyac que tu i jo, eh? Ja sabem. Ai, l'ampolla sencera, si vols. Emporta-te-la. Gràcies. És el mínim. Au, som-hi? Té, Carles. L'altre joc el donaré al teu fill abans de sortir. Molt bé. En marxa? Marxa. I vostè? Oh, no, no. Millor no anar junts. Podria despertar sospites. Ah. David. Ah, d'acord. David, saps què has de fer, oi? Perfectament. Carles, com hauré instal·lat en un hotel ben lluny, t'enviaré una postal. Sí. Jo t'enviaré paquets. Adéu. Aviat, senyor. La cosa marxa. Què estem fent, Diana? Què estic deixant que facis? Consola't. No tenies més remei. Vaig a mirar si l'altre telèfon funciona. Trucaràs al diari. El telèfon, mal sopar. Calli, papà! Acabo de decidir que la policia hi prou. Només hi seré jo quan el detindran. Tota la informació de primera mà haurà de passar a través meu. Saps què ha fet i fet? Potser tens raó. Potser hauré de retardar el meu viatge a Nova York. Ui, què fa el teu pare? Mal sopar. Ai, intenta connectar el cordó. Ai, però si no ha fet res l'Antoni, si només està desconnectat. Com que no? Ai, miri, només cal tornar a endollar-lo de nou. On és l'endoll? Mal sopar. Terro, quin parell tu i l'Antoni. No m'hi comparis amb l'Antoni. Ai, emocionat, gràcies senyor Joan. Com vols que no t'hi compari? Si no saps distingir un cordó arrencat d'un cordó desconnectat. Pobre Carles meu. Diana, ja no sóc el Carles teu. Ah, no?
Anima't. Si faig rendible l'ocasió, no tindré més remei que quedar-me. Això no és el mateix que mastegar-te la dit. Espero que el teu fill no li sàpiga greu. No estàs content? Em quedaria... La policia? Soc Diana Falcó, periodista. Sí, sí. Tinc l'home que ha atracat un banc aquest migdia. Sí, sé el que em dic. Que un cotxe patrulla vagi al carrer de la Perla 43. 43? Tercer. Mm-hmm. És molt urgent, eh? Trobarà l'atracador sol, no oferirà resistència. Però sàpiguen que té una pistola. Sí? Mm-hmm. Sí, sí, segur. D'acord. D'acord, d'acord. Adéu. Que amable. Segur que no vols venir? T'imagines si no me'n vaig? Tot serà tal com tu voldries. No hauràs perdut la tarda. Mal posat. Mal sopat! Jo, l'hem arreglat. Ja està. Sí, gràcies, papà, gràcies. Jo bé, eh? Encara podria jugar a pistola. Quina pistola? A pilota, eh? Ah. Podria jugar-hi. No, no cal, no cal, papà. Marcaria masses gols. Jo bé, eh? Jo vull estar aquí, amb tu. Allà no pot ser, malament. Aquella dona no m'agrada. Aquí, amb el noi, eh? Amb tu, eh? Sí. No l'entenc. A veure, m'està dient que no vol viure més amb l'Assumpta? És això que em volia dir tota la tarda? Que no vol viure més al pis amb l'Assumpta i que vol venir a viure amb mi? Amb tu. Tota la tarda que me l'he anat trobant entre cames. I paciència, paciència, que és amb el meu pare. Ja me l'imagino. Sempre aquí. Jo de cul per acabar un article que sigui i vostè caient-me al damunt cada 5 minuts. Però si no se'l pot deixar sola. Avui ha trencat els plats. Demà què trencaria? Ara la policia haurà agafat a l'Antoni. Jo l'hauria ajudat, segur. Però no. Vostè era aquí, remenant. I ha trobat el que volia, la jovina. La pistola? Sí, sí, la pistola. I li ha calgut exhibir-la davant de la Diana. Tan content, tan feliç, tan oportú. Jo l'hauria salvat a l'Antoni, segur. Però vostè ja ho havia emmerdat tot. Per culpa seva, el meu amic. Per culpa teva. Si entenguessis el que et dic, almenys. Però no, ara ja és massa tard. Ara estàs com un llum. Sempre ha estat igual. Sí, sempre ha estat igual. Ni la més mínima curiositat que dius. Només el resultat dels partits de futbol i les putes que et servien per fotre-li banyes a la mamà. A mi mateix, mai una sorpresa, mai ni un gest. Te'n recordes d'aquell any que jo vaig demanar per Reis una escopeta d'aire comprimit? I em vas comprar una pistola d'aigua? No hi havia res de més barat a les botigues, no? Em vas pagar la carrera. Collons, això sí, em va pagar la carrera. Déu meu, això t'ho deuré sempre. També et deuré moltes garrotades. Per aquest cantó no vas estudiar gaire. Jo no havia d'arribar enlloc. I gràcies a tu he arribat a ser el que sóc. Naturalment, quan vaig començar a publicar articles li caia la bava, els retallava i els ensenyaves als teus amics. No m'entens? Tant se val. Mai no hi ha hagut res entre tu i jo. Només que abans jo et tenia por a tu. I ara tu em tens por a mi. Pobre papà. L'hem parit de mort aquesta tarda, sí? Hem de prendre una decisió. Això no pot ser. Encara que hi hagi l'Assumpta, vostè no pot continuar vivint sol en aquell pis. M'han passat informes d'una residència. Diuen que és de les millors. El tancaré. Allí trobarà amistat, gent de la seva edat. Si aconsegueixen entendre'l, vostè és simpàtic. Jo vindré i de tant en tant el trauré de sopar. Ai.
Gairebé és hora de sopar. Si vol, pot anar a veure la televisió. I si vol, quedis. Ens farem companyia un o altre. Jo escriuré l'article en un moment i després soparem. Hauré de trucar al diari. Amb el mullader de l'Antoni, com que segur que m'hi veurem merdat. Pel més que sàpiga com s'acaba. Molt bé. Polit. Cultural. A la merda la política cultural. Avui una altra cosa. Qualsevol estupidesa sentimental que em distregui. Sobre la felicitat. Es fa fosc. I has tingut un mal dia. No m'agrada. Tornem. Si el teu pare, el teu fill, la teva amant, el teu amic, simbolitzen d'alguna manera el significat de la paraula amor, avui pots dir que l'amor ha vingut a visitar-te. Llàstima que el dia s'acaba. Que per obtenir el que busques hauràs d'esperar demà. Molt bé. Li falta força, però que els donin pel cul. I sempre hi haurà una bibliotecària que plorarà al llegir-lo i que després escriurà cartes al director dient que sóc fantàstic, papà! Tranquil, home. Res de nervis. Ara, què passa? I ara què diràs? Ja tornes a ser aquí? No pas sol. Antoni! Com és que no...? El teu fill m'ha salvat, tu. No ho hagués dit mai d'aquella noia. Ho he decidit pel meu compte. La Diana s'enrotllava molt malament. No podia ser. Què et sembla? Ja t'ho diré quan m'ho acabaràs d'explicar. Total, que no m'ha anat a casa seva. Hòstia, si m'ha costat de convèncer l'Antoni del que estava passant. Mai, tu. No ho hagués dit mai, Que la policia anirà a casa de Diana i no trobarà ningú. I ara què? Ens haurem de donar pressa, no? La Diana xerrarà. Hem d'arrencar ràpid. Suposo que ara sí que et sents orgullós de mi. Francament, l'última cosa que m'esperava de tu. Però molta, pare. No t'encantis. Sí, sí. A veure, sí. Mira, David, vés a l'habitació. Agafa una muda de roba i posa-la dintre de la bossa mitjana. Antoni, ajuda'l. Jo, mentrestant, agafaré calés. Els podíem necessitar. Carles, de calés tinc els que facin falta, home! Antoni, fill, no t'he dit que els teus ni miracles de bitllets. Au, vés, ajuda'l. Anem, això. Agafa una peça de roba per tu, també. La Diana no s'ha sortit amb la seva, papà. I per cert, fins aquí podíem arribar. Saps qui la protagonitzarà, la història, papà? El David es deu pensar que és com anar d'excursió. David, estic molt orgullós de tu, fill meu. Molt orgullós. Molt bé, s'ha acabat la comèdia. Prou històries. La policia? Sóc el periodista Carles Aguilar. Voldria parlar amb el senyor comissari. Digue-li el meu nom i s'hi posarà. Gràcies. Nois, quiets. Ho sento, Antoni. El senyor comissari? Sí, Carles Aguilar, periodista. Molt de gust. No, mira, hi trucava, perquè aquest dematí deuen haver rebut la trucada d'una senyoreta que els informava que amb una adreça que els hi ha donat hi trobarien el perillós delinqüent que aquest dematí ha saltat un banc.
Sí, la senyoreta en qüestió estava equivocada. En aquella adreça no hi hauran trobat ningú. No, el delinqüent és ara mateix davant meu. No, no pateixi. Li he pres la pistola i l'estaré encanonant fins que vostès arribin. Molt bé, els espero. Ho sento, Antoni. Què volies que hi fes? Què, Antoni? Un últim traguet? Bum, bum! T'estimo molt.